Si cuando lo ves yo, si será tan bestia, pensando que moriremos todos chafats, pero. Ensenyeu, què haces jo? Hem arribat a Marina Alta. Al cap us una cosa curiosa, és que portem un autòcton vostre, un natiu, en Sandy de la Rubia del Saxó. És un millor. I per acabar el sopar, doncs mira, aquí uns ossos. Deixa'm,